L'Esperit Sant és el que fa moure l'Església, és el que ens omple el cor, és el que ens convenç que realment el Senyor està viu. Jesús està viu, igual que va estar fa 2000 anys entre els seus amics, entre els seus disciples i apòstols, avui també ho està. I és aquest Esperit Sant que insistim, vine Esperit Sant, vine a nosaltres. Perquè sense aquest Esperit Sant sentirem moltes paraules, però aquestes paraules han de ser vida en el nostre cor. Per això una vegada més, vine, Pare de la vida. Vine, Senyor meu, Déu meu, Rei de la meva vida. Vine, Senyor, no només vine damunt meu, damunt dels meus companys. Vine, Senyor, damunt de tots els que avui estem aquí i de tots els que volien venir i no han pogut venir. Vine, Senyor.